soy la Júlia Naix, resident de segon any d'oftalmologia del Taulí. Hola, yo soy Javier Santos, residente de primer año de oftalmología del Parc Taulí. I primer de tot us volia donar l'enhorabona per haver fet el MIR i per què escollir oftalmo al Taulí. Doncs som un servei petit, som un resident per any, o sigui que en total som 4, i el bo és que tots estem en una rotació concreta. Les rotacions es divideixen en 4 subespecialitats més o menys, llavors cada resident està en una subespecialitat. El quiròfan que li toca és seu, no hi ha ningú que trepitja l'altre i això és molt bo perquè cadascú sap on ha d'anar en tot moment i les rotacions ja estan molt ben marcades i el bo és que cadascú té una rotació, cada any es van repetint, llavors cada cop agafes més autonomia i et deixen fer més coses i això està molt bé. Hay un ambiente muy bueno en el servicio, los adjuntos están muy encima tuyo, siempre ayudándote, siempre predispuestos a ayudarte y a formarte. Y además no tienes ningún tipo de miedo en preguntar a los adjuntos, cualquier duda que tengas sin ningún tipo de miedo ni nada. I ja està, doncs qualsevol dubte que tingueu ens podeu escriure al nostre mail que us el deixem aquí i molts ànims i bona elecció, que vagi molt bé.